Benvinguts. Em dic Marta Collell Dalmau i ara us explicaré breument la meva tesis que tracta sobre les úlceres cròniques, un abordatge transversal des del pacient fins a les causes a nivell molecular, del programa de doctorat en Ciències Experimentals i Tecnologia de la Universitat de Vic, codirigida per el doctor Carlo Manzo i la doctora Marta Otero. Les úlceres cròniques, també conegudes com a llagues, són ferides que o bé no cicatritzen o bé ho fan molt lentament. És un problema que afecta milions de persones arreu del món, la majoria d'elles gent gran. Per això és un problema poc visibilitzat. Us imagineu com seria tenir una ferida oberta durant anys, tot i estar rebent tractament especialitzat? Aquest és, doncs, un problema molt dolorós i que sovint acaba amb risc d'amputació d'algun membre. En els darrers anys s'han fet alguns avenços per tal d'explicar per què la cicatrització d'aquestes ferides queda bloquejada. No obstant això, encara hi ha causes que romanen desconegudes. Com passa amb la majoria de malalties, és un problema complex, on hi intervenen múltiples factors. També sabem que tenir altres malalties, com la diabetis o problemes vasculars, n'augmenta molt el risc. Per aquesta raó, creiem que un abordatge del problema a diferents nivells, començant des d'un nivell macroscòpic o de ferides en pacients, passant per un nivell cel·lular i acabant en un nivell molecular o de les proteïnes que hi estan afectades, pot ser una bona manera d'aportar solucions a aquesta malaltia. A un nivell macroscòpic o de ferides en pacients, hem desenvolupat un mètode per mesurar l'àrea d'aquestes ferides i un ajust matemàtic que ens permet, en poques visites, determinar la velocitat de cicatrització d'aquestes ferides i veure si és lenta o normal. Si és massa lenta, els professionals de la clínica poden canviar ràpidament el tractament. Aquesta velocitat de cicatrització també ens permet comparar un tractament ric en factors de creixement respecte a les teràpies convencionals. I hem pogut determinar que aquest tractament ric en factors de creixement n'accelera la velocitat de cicatrització en la majoria dels pacients. A un nivell cel·lular, podem cultivar cèl·lules de la pell al laboratori i generar-hi petites ferides rascant-les. També hi podem tractar els mateixos components i mitjançant la mesura de la velocitat en què triguen en tornar a tancar aquestes ferides, podem determinar l'efecte d'aquest tractament a una escala cel·lular. Finalment, hem estudiat a nivell molecular, que és d'una milionèsima part d'un centímetre, dues proteïnes relacionades amb aquests moviments de les cèl·lules. Mitjançant tècniques de microscòpia punteres, hem pogut seguir en temps real el moviment d'aquestes proteïnes per la membrana de la cèl·lula. Comparant aquest moviment en condicions normals respecte al que veiem quan hi apliquem un o altre tractament, podem deduir-ne l'efecte d'aquests tractaments a una escala molecular. Així doncs, aquesta estratègia d'estudiar l'efecte del tractament de les úlceres cròniques a diferents nivells, començant per un nivell macroscòpic, passant per un nivell cel·lular i acabant a un nivell molecular, creiem que és una manera d'aportar solucions a aquesta malaltia tan complexa. Moltes gràcies per la vostra atenció.